Hola, estem a l'Horta de València, una de les zones més productives de tota Europa, de les que solia ser de les zones més productives de tota Europa, perquè cada any els nostres agricultors se troben una crisi de preus que fa que els seus productes no siguin rendibles. Enguany han patit la crisi de la ceba, per exemple. S'estan pagant uns preus absolutament miserables que estan fent que molts dels nostres agricultors destruïsquen les seues collites en lloc de posar-les en el mercat, perquè no volen assumir la vergonya que representa vendre aquesta producció per baix del preu de cost. Què està passant en la Unió Europea per a aquestes coses puguen passar? Quins són dos dels principals problemes que tenen els nostres productors? Un d'ells és la falta d'una regulació per evitar les pràctiques abusives dels comercialitzadors. Els grans comercialitzadors dels productes agrícoles pressionen als productors per obtenir uns preus de misèria. En aquest cas, per la ceba s'estava pagant un preu que més o menys arribava a un quart del que havia costat produir-lo. Això no és tolerable. La Unió Europea necessita una reglamentació claríssima que impedisca aquests abusos. I un altre dels problemes és la competència deslleial, és a dir, els productes que arriben de tercers països i que tenen un preu més barat. Per què tenen un preu més barat? Doncs perquè allà no es respecten els nostres criteris ni de sostenibilitat ambiental, ni de sostenibilitat social, ni tampoc sanitaris. S'utilitzen, per exemple, productes fitosanitaris que així estan prohibits. Nosaltres estem farts de denunciar això en la Comissió d'Agricultura del Parlament Europeu, però la veritat és que els nostres llauradors estan orfes d'un Ministeri d'Agricultura que no fa res per defensar-los. Continuarem demanant que aquestes dues coses se solucionen, perquè si no, el futur de la nostra agricultura és pràcticament la mort. Així de clar hem de denunciar-ho i així ho estem fent en el Parlament Europeu.